s'ha de conscienciar molt la població autòctona, perquè penso que la població autòctona no és del tot conscient de l'esforç que està fent l'immigració i la nova immigració per adaptar-se lingüísticament a la societat. La veritat és que les aules estan plenes d'alumnes que volen aprendre català, gent que fa 40 anys que està aquí a Barcelona, gent que fa 3 mesos i ja ve a aprendre català, però necessitem fer un esforç comú de dir aquí es parla el català i que la gent sigui conscient que la gent està fent l'esforç per aprendre'l i que penso que seria la salut del català que tothom parlés naturalment la seva llengua, que és el català.